Una vintena de comercios de Benaguasil han participado en la sisena edición de la Fira del Comercio, un aparador de productos y servicios amb una gran selección de ofertas y descomptes en decoración, fotografía, viajes, joyería, óptica, electrodomésticos, roba, complements, textis de la llar, segurs, salud, construcció, perruqueria i fins i tot hostaleria amb l'objectiu d'acostar els comerços als veïns. Bé, nosaltres venim a la Fira del Comerç tots els anys, des de fa molt de temps, perquè ens pareix una oportunitat per estar una vega més en la gent del poble, en els nostres clients, recordar-los la feina que tenim i contactar amb ells. Hombre, porque queremos estar aquí con el pueblo como todos los años, claro que sí. Ah, fenomenal, estamos muy a gusto y muy bien, porque como estamos aquí a cubierto, calentitos y bien. El presidente de la Asociación de Empresarios, junto al alcalde de Benaguasil y la regidora de Promoción Económica, van a inaugurar divendres la fira en el Gran Espai del B-Club, junto al representante de la Junta Local Fallera, representantes comerciales de otros municipios y el teixit social de Benaguasil. Desde así, pues sí, me agradaría pues convidar a les altres comercios que siguen en el poble, pues que se sumen así a la asociación. Y desde así tengo que decir pues que a nosotros la mejor ayuda que tenemos, sinceramente, es el ayuntamiento. Enguany hem inaugurat la sexta edició de la fira del comerç de Benaguasil. En esta ocasión han intervés o han exposat 20 comercios del poble. Tenim una gran varietat d'establiments, tenim des de joieria, serveis d'electricitat, acadèmies d'inglès, i anime a tota la gent de Benaguasil, a tota la gent de la contorna i a tots els que vinguin vindre a veure la gran varietat de comerços que tenim, la diversificació i que contacten els grans professionals que tenim en el nostre poble. El que primer que tenim que fer és agrair a tots els expositors que estan ací i a l'Associació de Comerciants. Hi ha que estimular el comerç dins la nostra localitat, apoyar al professional, però sobretot apoyar-nos a nosaltres com a poble. Jo reclamo una vegada més que tots els que vivim al nostre poble, tots els que vivim a Benaguasil, que siguin conscients de que n'hi ha que cuidar a aquestes persones i a aquests locals, que n'hi ha que cuidar que tinguem una cosa com la que tenim i sobretot que ens dona vida. Un gran número de visitants van gaudir durant tot el cap de setmana de la varietat d'activitats de la fira con la visita del Pare Noel, els inflables, la ludoteca o el contacontes per als més menuts. A més del simulador del cotxe de Fórmula 1, l'exposició de cotxes, les demostracions de la guarda o els campionats de truc i botifarra. A mi me parece genial porque potencia los comercios de Benaguasil y este año es festeros también, traen dinerets y colaboren todos en la festa. Somos Lluís, los 2010, que estamos así para vender plantetes y calendarios porque el ayuntamiento nos ha dado la oportunidad para ganar dinero para la festa. Ay, a mi m'agrada molt això. L'any passat no vaig poder estar perquè no tingui l'oportunitat, però ara en guany sí, m'ha agradat. Sí, que participem, és molt bonic, perquè la gent se n'anem per fora i no, hi ha que estar així en Benaguasil i en tots. Pues lo que más me ha gustado de la Feria del Comercio ha sido el coche de carreras, porque parecía que estuvieras dentro del juego, pero en realidad estabas en el mundo real. L'art i la cultura també van estar presents en la Fira del Comerç amb l'exposició dels alumnes de Belles Arts. Bueno, nosotros somos un grupo d'estudiants tots de Belles Arts que hem decidit reunir-nos en el poble de Benaguasil i exposar pues, cada un el que més o menys podia aportar. El que teníem ara, alguns uns dibuixos, altres uns pintures, un poc pues, el tipus d'art perquè se encanten cada un. A més dels sortejos diaris, una gran mostra del treball es va veure reflectat en la desfilada de moda amb la participació dels lluïssos i els veïns del municipi i amb la col·laboració de Jair Tenda de Perruqueria, José Estilistes i Yolanda Roba per a la Llar. La primera volta hem fet un desfile de roba, bueno, roba de nit, de allí, d'anar per casa. Pues muy buena, la verdad es que nos hemos divertido con el fin de pasarlo bien y que la gente vea que se está moviendo el comercio de Benaguasil. Bueno, pues en pijames, pa chics y chiques, y la experiencia es muy buena, la hay que ver, repetiremos.